Molt bones! Avui fa uns dies vam penjar un article on explicàvem la cadena tròfica de la nostra zona. I avui us detallarem més bé el grup dels productors. Els productors, com ara les plantes i algues, destaquen per la seva capacitat única de convertir l'aigua i el diòxid de carboni en matèria orgànica aprofitant l'energia de la llum solar. Aquests organismes són la base essencial de la cadena tròfica, ja que proporcionen l'aliment per a gairebé tota la resta dels éssers vius. Un aspecte essencial que sosté la cadena tròfica és l'instint de reproducció. Aquest impuls a deixar descendència en els éssers vius assegura la continuïtat de les espècies i, per conseqüència, el manteniment de la biodiversitat. Sense una reproducció adequada, es veurà compromesa en efectes negatius en tots els nivells. I ja saps, si t'ha semblat interessant, no dubtis a entrar a la pàgina www.eufenisbarcelona.cat. Moltes gràcies i fins ara!